Amb el permís del ple i amb el permís de la senyora alcaldessa. Des del 2003, Torrent ha vist com s'investien 4 alcaldes. Els discursos en cada presa de possessió han sigut sempre d'agraïment a la dedicació personal de cadascun dels alcaldes i alcaldesses que han tingut la responsabilitat de governar Torrent. I ara sembla que toca fer el mateix. Ser alcalde o alcaldessa reporta una dedicació personal que va més enllà de la mera gestió dels recursos municipals. I en aquest sentit vull agrair la que han tingut tots els alcaldes que han passat per aquesta casa. A tots. En la part personal li desitge a la Maria José Català tota la sort i una bona tasca com a consellera d'Educació, Ocupació i Formació. I ho desitge tant per a ella com per al bé de tots els valencians i valencianes, els que administrarà des de la seva nova responsabilitat. I aprofita per a recordar-li, amb complicitat, que es nota que és de Torrent i que agrada una miqueta per casa. Que Torrent de segur que se l'agrairà. Deia des que en qüestió de discursos d'investidura sembla que l'única paraula possible siga l'agraïment. I és el que s'ha de fer. Però si volem ser objectius, també hem de valorar la situació que els gestors públics deixen quan se'n van del càrrec perquè foren triats. Aquesta valoració de la que parlava s'ha de fer de manera honesta i ha de ser demostrable per a qualsevol ciutadà que la vulgui contestar. Miren vostès, en el discurs d'investidura de l'amic Pepe Bressó, que està així, en setembre de 2004, tots els grups de l'oposició felicitaven a Jesús Ros, però alhora li recordaven al nou alcalde totes aquelles infraestructures i servicis que necessitava Torrent. Estem a 2012 i totes i cadascuna d'aquelles inversions i necessitats continuen sense estar resoltes. Resoldre problemes del trànsit a la ciutat, l'hospital, el soterrament de les vies del metro, la necessitat de noves escoles en edificis dignes o aquella reivindicació sobre la barrera de l'AVE que hi ha una solució, perquè al remat hem tingut la desgràcia de ser l'únic municipi de tot l'estat espanyol al que li passa l'AVE per 2 bandes del terme sense que tinga estació. I en aquest sentit, tant el govern estatal com l'autonòmic han jugat brut al Torrent, donant l'esquena a les reivindicacions del nostre poble. En la part econòmica seré breu i clar. Quan se n'anà en Jesús Ros, el que també saluda és d'ací, l'Ajuntament tenia un deute financer de 34 milions i mig d'euros. En juny de 2007, Maria José Català heretà 40 milions. I a l'1 de gener de 2012, la nova alcaldessa, que es governarà amb un deute de vora 62 milions d'euros. Esperem i desitgem que per primera vegada, quan vostè deixi l'alcaldia, el deute hagi minvat considerablement amb la finalitat de no hipotecar el futur dels nostres fills i els nostres nets. Sé que no és agradable parlar de números en un discurs d'investidura, però ser honest significa tant desitjar tots els paravents personals als que entren i als que se'n van, com explicar la realitat als nostres ciutadans. Perquè l'Ajuntament no és únicament la casa dels polítics, és la casa de tots els torrentins i torrentines. I com amos i amos de la casa, tenen tot el dret a saber-ho. La legislatura començà amb la decisió de l'equip de govern del Partit Popular de reduir els assessors de l'oposició i també de rebaixar els salaris dels regidors de l'oposició un 10%. És una decisió que acataren per respecte a la potestat del govern que ostenten, coneixent com estaven les arques municipals. Però jo les demane, aquesta austeritat aplicada a l'oposició també s'aplica a l'equip de govern i reduïsca dels seus càrrecs, com per exemple el gabinet de premsa, que pot ser exercit des del BIM, ja que compta amb professionals qualificats, o plantejar-se una reducció de les despeses d'alcaldia, tal com li demanarem a l'alcalde Bressó allà per al 2004, o que els regidors del govern s'apliquen aquesta reducció també del 10% que l'aplica l'oposició des del començament de la present legislatura. A la nova alcaldessa de Torrent, d'Amparo Folgado i Tonda, vull dir-li que com a regidora i membre de l'equip de govern és coneixedora de la situació corrent. Li pertoca exercir l'alcaldia en un període especialment dur, en un poble nostre, amb més de 10.000 parats i a les arques municipals buides. Des del meu grup municipal oferim la nostra predisposició per a treballar en millorar la gestió municipal, perquè de segur que n'hi ha parcel·les de la gestió del dia a dia que no en tenen de colors polítics. Una de les primeres qüestions que li demanarem a la nova alcaldessa és que l'Ajuntament es presente com a acusació particular en defensa dels interessos dels veïns i veïnes de Torrent en el presumpte frau de sanejament de les aigües residuals, més conegut com el cas Emarsa, estimat en més de 10 milions d'euros, perquè si es guanya els tribunals, el poble de Torrent tindrà dret a la reversió dels diners pagats i posteriorment desapareguts o balafiats. En aquests moments tan delicats per a les administracions municipals,
M'agradaria recordar els treballadors i treballadores d'esta casa i expressar-los el nostre reconeixement al seu treball i dedicació. Vull recordar les meves paraules a la primera presa possessió de l'alcaldessa Maria José Català, que estarien vigilants per a que no es produirà cap agressió als treballadors del consistori. Per a compromís, els regidors es de pas, i quan marxem, els que queden a la casa. I esta no és un edifici, sou vosaltres, els treballadors, persones amb noms i cognoms. En aquest sentit, el nostre grup ha presentat una moció perquè s'anul·li el traspàs de la gestió de la jardineria en els espais en l'aplicació del decret de Rajoy, llei 20/2011, de mesures urgents per a la correcció del dèficit públic, que prohibís la contractació de nou personal en el conjunt de les administracions públiques per al 2012. Pensem que els jardiners poden exercir el seu treball des de l'Ajuntament i, a més, respectaria la legalitat a la que tots estem obligats. Per acabar, vull dedicar de tot cor a la nostra nova alcaldessa Amparo unes estrofes del gran poeta de Montjassot, Vicent Andrés Castellers, que desitja tinga present mentre es mantinga en la responsabilitat de governar Torrent. Assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la por, et seguirà la polseguera. No diràs la teva paraula amb voluntat d'ontologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posterioritat, com no siga la del teu poble. Allò que val és la consciència no és res si no s'és poble. Moltíssimes gràcies.